Bona vesprada. L'actualitat de la nostra ciutat torna a estar centrada en la pandèmia pel coronavirus, que ha arribat a unes xifres desorbitades. De seguida els ho contem. Primer, el sumari. Algemesí reconeix la tasca de sanitaris, policia i protecció civil en un any en què no hi haurà celebracions per Sant Sebastià de Vila. El consistori presenta el pla estratègic amb el que buscarà subvencions europees per garantir el creixement sostenible de la ciutat. Tot i que sembla que ralentissa l'ascens dels contagis, les dades continuen sent molt preocupants a la nostra ciutat, que amb dades actualitzades per la Conselleria a data del 17 de gener presenta una incidència acumulada de quasi 1.700 per 100.000 habitants. Les dades també preocupen al Departament de Salut de la Ribera. Les dades de coronavirus a la nostra ciutat continuen amb la tendència a l'alça. A hores d'ara i amb xifres actualitzades per la Conselleria de Sanitat a Algemesí hi ha 158 positius més des del passat divendres. Hi ha 464 casos actius, 84 més que fa 4 dies. La incidència acumulada puja més de 307,35 punts i es situa en 1.697,71 per 100.000 habitants. Les dades també són preocupants al Departament de Salut de la Ribera, on hi ha 1.157 contagis nous. El Departament de Salut de la comarca presenta 3.431 casos actius confirmats per PCR, 454 més que el passat divendres. La incidència de la comarca baixa sols 8 punts i es manté en 1.380,91 per cada 100.000 habitants. La Conselleria de Sanitat notifica 5 defuncions més per Covid a la comarca. La Conselleria de Sanitat fa públiques a la seva pàgina web les dades 2 vegades cada setmana. Estes són les que publica dimarts 19 de gener amb data del dia 17. Una vegada més, l'Ajuntament d'Algemesí demana responsabilitat individual i social, així com el compliment de les normes, i recorda que les reunions socials i familiars amb persones que no són el grup de convivència estable són l'origen de la majoria dels casos. A la nostra ciutat continuen vigent les mateixes mesures de restricció, encara que l'últim ban fet públic pel consistori s'afegeix la suspensió del mercat del dissabte, així com l'ajornament fins a nou avís dels actes commemoratius del 20 de gener, dia de Sant Sebastià de Vila. Amb aquesta tendència, la Conselleria de Sanitat va ficar en marxa el passat 5 de gener una sèrie de mesures restrictives que ja estan vigents en tota la Comunitat Valenciana. Aquestes mesures contemplen, entre d'altres, el confinament perimetral del territori valencià, una mesura que ja estava en vigor i que s'ha allargat en el temps. Però a més s'avança el toc de queda a les 10 de la nit i s'estableix el tancament de l'hostaleria a partir de les 5 de la vesprada. Sols es permet un màxim de 4 persones per taula i es prohibeix fumar en les terrasses. Pel que fa als comerços, es redueix l'aforament al 30%, mentre que puja fins al 50% en establiments essencials. Totes aquestes mesures estaran en vigor fins el 31 de gener. A més, la Conselleria de Sanitat també va decretar mesures especials i més restrictives en 29 municipis de la Comunitat Valenciana, entre ells 2 municipis de la comarca, Guadassuar i Sollana. El 20 de gener hauria estat un dia de celebració a la nostra ciutat, però això tampoc podrà ser de moment. Així i tot, el consistori reconeix enguany en els guardons d'honor de la ciutat d'Algemesí als sanitaris, policia i protecció civil que estan en primera línia durant aquesta pandèmia. Els guardons d'honor d'Algemesí seran enguany per als sanitaris i cossos de seguretat del municipi per la tasca realitzada durant la pandèmia, especialment en els moments més durs. Este guardó de caràcter col·lectiu es materialitzarà en el personal dels centres de salut de la plaça de la Ribera i del Parc de Salvador Castell, en el personal de l'Hospital de la Ribera, els agents de la policia local, els agents de la Policia Nacional de la Comissaria Algemesí i Alzira i el voluntariat de protecció civil de la ciutat. La concessió dels guardons es va aprovar per unanimitat de tots els grups municipals en sessió plenària.
Cada 20 de gener s'atorguen els guardons d'honor de la ciutat a títol individual o col·lectiu a proposta de les associacions i entitats locals. Tot i que és més un reconeixement a la trajectòria d'una persona o d'una entitat, la situació singular que estem patint des de març de l'any passat i les implicacions que porta fa que aquesta ocasió s'atorgui a estos col·lectius que han estat i estan en la primera línia de la pandèmia. El 20 de gener, dia de Sant Sebastià de Vila, la ciutat commemora la seva independència gràcies als privilegis atorgats. Com cada any, el 20 de gener la ciutat torna a rememorar la història i els seus veïns agraeixen la tasca a Bernat Guinovart i Domènec Amieta, dos il·lustres que, junt amb els algemesinencs de l'època, feren possible l'algemesí d'avui. Els guardons d'enguany pretenen ser un reconeixement a totes les persones que treballaren i treballen durant la pandèmia al servei de la societat, simbolitzat en aquells que s'han volcat en la seva tasca per assegurar la salut i la seguretat de tots. Així es posarà de manifest en un acte que tindrà lloc quan les condicions sanitàries ho permeten i pretén ser un homenatge a les persones que treballen pel benestar de tots i un record a aquells que ens han deixat per la Covid-19. Algemesí Ciutat 2030 és l'estratègia presentada pel consistori en la que s'estableixen els principals projectes que portaran a la nostra ciutat a ser un referent de ciutat europea sostenible. Amb este document, el consistori pretén obtindre finançament dels fons europeus. L'Ajuntament d'Algemesí ha presentat el document Algemesí Ciutat 2030, una planificació estratègica destinada a definir la ciutat europea del futur. Es tracta d'un document que s'ha portat endavant per part de l'equip de govern, tècnics del consistori i l'empresa Crea 360 i que estableix les prioritats del municipi de cara a les diferents subvencions que ofereix la Unió Europea. Europa ha posat en marxa una sèrie de subvencions per als estats membres amb l'objectiu a llarg termini d'aconseguir ciutats alineades amb els objectius de desenvolupament sostenibles marcats per les Nacions Unides, unes subvencions que busquen apropar la filosofia de treball de la Unió Europea al municipalisme. En aquest sentit, Algemesí Ciutat 2030 presenta un programa totalment transversal. Està dividit en 7 grans àrees de treball i cadascuna contempla unes línies d'actuació que seran les que aniran desenvolupant-se a la ciutat. A través d'estos projectes, Algemesí podrà optar al finançament que Europa ha ficat a disposició dels diferents estats membres des del 2021 fins al 2027. Des de l'empresa Crea 360, Quino Palací ha assegurat que Europa prioritza els municipis amb planificacions que ajuden en la seva gestió diària. Esta planificació transversal també identifica quins programes europeus poden ajudar a Algemesí a aconseguir un posicionament a nivell europeu. Sí, l'objectiu principal que té aquesta planificació estratègica, Algemesí Ciutat 2030, el que pretén és identificar totes les àrees de treball que n'hi ha en el municipi i donar-los un enfoque en l'objectiu de que Algemesí pugui optar a la finançació europea que ha posat a disposició dels distints estats membres per al septenni 2021-2027. La Unió Europea el que prioritza és que els municipis tinguin planificacions i que aquestes planificacions puguen ajudar a la gestió diària dels municipis. I així el que han volgut ha sigut fer aquest procés de treball que la Unió Europea recomana al municipalisme. S'han definit 7 àrees de treball i dins de cada una d'aquestes 7 àrees de treball hi ha unes línies d'actuació que seran les que aniran desenvolupant-se en Algemesí en els pròxims anys i que cada una d'aquestes línies el que han fet ha sigut identificar quins programes europeus poden ajudar a Algemesí a aconseguir que Algemesí tingui un posicionament a nivell europeu. Al final n'hi ha que aprofitar-se, entre cometes, de les institucions europees i més després d'aquesta situació de la crisi del Covid-19 en la qual la Unió Europea ha posat a disposició dels estats membres una sèrie de programes per a la reactivació, que és el REACT Unió Europea, que el que busca és una reactivació mitjançant la transformació econòmica, mitjançant la resiliència i sobretot mitjançant buscant processos de treball que ens ajuden a identificar què tenim en els municipis i, sabent el que tenim, de quina manera poder enfocar les línies de treball que marca Europa. A mi m'agrada parlar que és una planificació transversal, en la qual estan identificades totes les sensibilitats que té el municipi, la sensibilitat cultural, la sensibilitat territorial, la sensibilitat econòmica, la sensibilitat vinculada en el que és la transició ecològica. El que vol ser és una fotografia de l'estat del municipi i que mitjançant aquesta fotografia
geografia, després puguem anar encaixant tots els projectes que n'hi ha en distintes actuacions i programes que la Unió Europea posa a disposició dels distints estats membres de la Unió. L'alcaldessa de la ciutat, Marta Trenzano, ha ressaltat que l'objectiu principal d'aquest document és aconseguir finançament europeu que ens permeta millorar la qualitat de vida dels nostres veïns i veïnes i aconseguir Algemesí com un referent. Les Nacions Unides van llançar l'any 2015 una agenda per a l'any, el tram que va del 2015 a l'any 2030, amb 17 objectius de desenvolupament sostenible, que són els ODS famosos que hem escoltat parlar en diversos mitjans de comunicació i en institucions públiques també. I aquests objectius tenen la meta d'aconseguir un món millor. Els objectius tenen a veure amb la pau, amb la justícia social, amb la sostenibilitat, amb una mobilitat sostenible, etc. Aleshores, la Unió Europea ha fet seva aquesta agenda proposada per les Nacions Unides i ha anunciat que va llançar una línia de finançament molt important per a que no només els estats membres de la Unió Europea, sinó també les regions i també les entitats locals puguen aprofitar-se d'aquestes línies de finançament. Però per a poder accedir a elles hem de tindre un pla ben estudiat i ben treballat, una sèrie de projectes ben estructurats i ben presentats que tinguin a veure amb aquests 17 objectius de desenvolupament sostenible per a que una vegada la Unió Europea llanci aquestes línies de finançament, nosaltres tindrem a punt tota la documentació i tots els projectes per a poder sol·licitar que ens arriben aquestes ajudes. Això és el que hem dedicat aquest darrer any, juntament amb CREA 360, que és l'empresa que hem contractat per a que ens assessorara. Ja tenim acabat el document de tot el treball que s'ha fet en l'Ajuntament en companyia de tots els tècnics de cada departament, en companyia de l'equip de govern i en companyia d'aquesta empresa. I al final és ara esperar a que aquesta línia de finançament es llanci per part de la Unió Europea i presentar tota una sèrie de projectes que hem preparat des de l'Ajuntament. Significa que l'Ajuntament també ha d'aportar una part del finançament de cadascun dels projectes, però evidentment són molts diners que poden vindre al GMSI de la Unió Europea i a més amb un objectiu molt clar que és millorar la qualitat de vida dels nostres veïns i veïnes i convertir el GMSI en una ciutat referent pel que fa a la sostenibilitat, a la transparència, a la justícia social i a tots aquests valors que ens uneixen i que estan en l'epicentre de la creació de la Unió Europea. La regidora de Promoció Econòmica, Palma Gido, ha qualificat Algemesí Ciutat 2030 com una radiografia de les necessitats d'Algemesí per a convertir-se en una ciutat europea. Ara, més que mai, s'ha fet evident la vital importància d'Europa en la gestió diària de les ciutats. En este plan, al final, lo que hemos tratado es de hacer una radiografía de la realidad y de las necesidades del GMSI y todo ello pues intentar alinearlo con las diferentes líneas de financiación europeas que están planteadas en las diferentes ODS. Se trata de ponerlo en negro sobre blanco para tener un croquis general de todo lo que serían las políticas que nosotros pretendemos mover y crear en estos próximos años, de 2021 a 2027, que es el periodo que encaja con Europa, para crear aquella ciudad europea que nosotros queremos y soñamos con un estado de bienestar evidente para los vecinos y vecinas de nuestra ciudad. Promoción económica, que es una de las partes que me corresponden, pues evidentemente tiene mucho peso y mucha importancia. Es algo esencial y vital en la ciudad y conseguir esa financiación para mover la economía de nuestro pueblo es vital, no podemos evitarlo. Además, por supuesto, hay otras concejalías que tienen mucho peso, como puede ser cultura, por todo lo que tenemos ganado con el patrimonio de la humanidad, turismo y muchos más proyectos que aquí quedan reflejados. Estaremos todos, esto es el inicio del trabajo, por así decirlo, pues estaremos todos trabajando durante este periodo plurianual en conseguir aquella ciudad europea que queremos. Hemos dejado más que patente, se ha quedado más patente imposible que Europa es de vital importancia a la hora de gestionar una crisis, pues es de la misma vital importancia para la hora de gestionar nuestro día a día e ir encaminados en paralelo con ellos es lo que nos toca en responsabilidad. Así buscaremos las líneas de subvención necesarias para todas las áreas, porque los grandes proyectos evidentemente necesitan grandes financiaciones. El document ha replicat més de 100 projectes dividits en les 7 grans àrees. En març de 2021 tampoc es podran celebrar les festes falleres. Així tot, la mesa de seguiment, en la que està representada la Junta Local Fallera d'Algemesí, no tanca les portes a una possible celebració en l'últim semestre de l'any.
Les falles de 2021 no podran celebrar-se el proper mes de març per l'actual situació epidemiològica. Tot i que hi havia veus que anunciaven esta decisió, no ha estat fins la reunió de la mesa de seguiment de les falles amb la Generalitat Valenciana quan s'ha fet efectiva. Així, tampoc les falles eixiran al carrer al març de 2021. Així tot, les comissions no renuncien a la celebració de la festa durant el 2021 i, tenint en compte les indicacions marcades per l'administració, es contempla la possibilitat de que les falles es celebren a partir del segon semestre de l'any. La reunió que va tindre lloc el passat divendres per part dels membres de la mesa i responsables de la Conselleria de Sanitat Universal i Salut Pública i la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport també va acordar continuar treballant amb els sectors productius i diferents institucions on es plantejaran les diferents propostes que es venen treballant des del passat mes de novembre. La mesa de seguiment de les falles es va comprometre al màxim compliment de les normes sanitàries en cas que finalment es puguen celebrar les festes durant l'últim semestre de l'any. Així també van destacar que el seu objectiu és continuar treballant per la celebració d'unes falles segures en la Comunitat Valenciana. La Federació de la Junta Local Fallera d'Algemesí també s'ha pronunciat davant aquesta decisió. El seu president, Juan Vitalamantes, assegura que des de la mesa de seguiment s'està treballant per poder portar endavant unes falles segures, però que no tindran res a veure amb les falles que celebràvem abans de la pandèmia. Després de tenir la reunió, sí que és cert que un dia antes l'alcalde de València, el senyor Ribó, va fer unes declaracions. Pensem que un poc desafortunades, perquè va dir que era evident, però una vegada sabent que està a la mesa de seguiment treballant per intentar fer falles, creiem que no era el moment més oportú, a quan 24 hores anem a tindre una reunió. I això, conforme dic, és evident que en març era inviable i més altures d'ara, conforme tenim la pandèmia, que estem desbordats. El més factible era retrasar-les i no cancel·lar-les, que és molt diferent, i per estudis de metges i científics i de més hem comprovat que cara estiu és molt més factible, que baixi molt més la pandèmia. De fet, tenim l'experiència de l'estiu passat i creiem que pugui ser una possibilitat per al segon semestre anual de l'any poder intentar fer falles. Sí que és cert que les falles no van a ser normals. Això tardarem 3 o 4 anys segur a poder veure-ho. Però qui diu que estiu l'epidèmia està en el punt més baix i podem eixir al carrer, fer passacarrers, fer mascletades, fer l'ofrenda, plantar i cremar, que és el que volem, i algun dinaret al carrer, per què no? Clar que sí. Talamantes també assegura que en els propers dies es reunirà amb les diferents comissions falleres de la ciutat i amb la regidoria de festes per contemplar quina seria la millor data de celebració de les falles a la nostra ciutat en cas que la pandèmia ho permeta. Evidentment, és impossible ara ficar-nos tots d'acord. Cada poble sap el seu calendari festiu. Així, per exemple, si proposar en setembre a Algemesí és inviable, tenint la Mare de Déu, tenint la Setmana Taurina. Per tant, cada poble sap la seva festivitat i cada poble triarà des d'un baremo, clar, anem a ficar una fetge màxima per poder celebrar-les i cada poble ja, quan millor s'acople, a realitzar les falles. Les falles de 2020 van ser les primeres festes anul·lades per la pandèmia, un colp que ningú esperava, i ara, un any després, encara estan en l'aire. I la Muixeranga d'Algemesí també vol estar present en un any sense muixerangues. Per això, amb la col·laboració dels comerços d'Axa, ha repartit materials, tapissos i calendaris per a que arriben a les cases dels algemesinens que compren en la ciutat. La Muixeranga d'Algemesí, davant la situació que està vivint el xicotet comerç, ha repartit 700 llençols i 1.000 calendaris als comerços i negocis de la ciutat per tal que es puguen regalar als seus clients. Cada any, l'agrupació muixeranguera participa i col·labora en diferents iniciatives solidàries, com és la campanya de donació de xoguets amb Creu Roja. Així mateix, també celebra un concurs de postals de Nadal entre els més menuts de la ciutat. Aquest any no han pogut participar en aquestes iniciatives i des de la Muixeranga han llançat aquesta iniciativa. Bueno, pues, com sabeu, la Muixeranga sempre tots els anys agarra i intentem ajudar un poquet al poble. Sempre de normal fem la replega de xoguets per a la Creu Roja i per a Activa Raval. També donem una donació a la Creu Roja econòmicament en aquestes fetges. Després també fem
el que és el concurs de dibuix de la postal de Nadal per a tots els xics del poble, dels col·legis, en el qual també repartim uns premis econòmics perquè vagin a la llibreria del Samaruc, a Can Carlos i tal. I, clar, al no poder fer res, perquè conforme està el tema, pensarem en ajudar al xico de comerç, que era el que creiem que feia falta enguany, i ens va eixir la iniciativa d'això, de regalar els llençols, que és una cosa molt bonica, és la cosa més xula que tenim en la Muixeranga, i pensàvem que ajudàvem a tots, pensàvem que ajudàvem al comerç, en què poguera també donar alguna cosa als seus clients habituals, o fer sortejos, o regalar com ells vulgueren. Pensàvem també que ajudàvem a la gent del poble, perquè tenia un regal bonic i podia vestir la seva casa el dia de la Mare de Déu, i nosaltres a la Muixeranga estàvem molt agraïts de poder ajudar i que també estiguin els llençols penjats en els balcons. I res, i la veritat que ells han estat molt contents, nosaltres més contents encara de que ho hagin agraït tant. I això, seguirem a veure si l'any que ve també podem donar alguna cosa i que siga ja una cosa per tots els anys, que puguem donar alguna cosa al xicot de comerç i que puguem compartir lo nostre en el poble. Un total de 84 comerços de l'Associació de Comerç i Serveis d'Algemesí, ACSA, s'han adherit a aquesta iniciativa, els quals han rebut els llençols i calendaris de la Muixeranga per a regalar-los als seus clients. Achen Sierra, presidenta de ACSA, valora aquesta aportació. Va ser una sorpresa molt gran quan me va cridar Gemma i m'ha dit: mira, mos han oferit la Muixeranga, mos ha oferit llençols per a regalar als nostres clients. I vaig pensar, què mos té que costar? Clar, perquè ja pensem que en la venda i en el d'això. I mos diu, no, mos els regalen. I jo dic, doncs me sembla superbé, perquè estem passant una etapa que no és per plorar, però és cert, entre la pandèmia, el xicot de comerç està passant-ho molt malament, aleshores és un reclam perquè els nostres clients, ja que venen a comprar, es farem el regalet de... Bueno, cada tenda pot fer-ho com vulgui, o sortejar-ho, depèn de les compres o com vulguin. I la veritat, estan supercontents de la iniciativa de la Muixeranga i la veritat, molt agraïts. Amb l'entrega de 700 llençols i calendaris per part de la Muixeranga es busca col·laborar amb el xicotet comerç, un dels sectors que més està sofrint les conseqüències de la pandèmia de la Covid-19. Fins ací el nostre programa informatiu d'avui. Gràcies per la seva atenció i recordeu, és necessari responsabilitat individual i social per parar esta pandèmia. Bona vesprada.